Sí, alguna qüestió més? Sí, bona nit. Senyor Sánchez. Jo la veritat és que m'he quedat sorprès, no sabia que hi havia tants bancs. I això que n'han caït uns quants, però no sabia que hi havia tants. M'he quedat una miqueta sorprès. La veritat és que vens de la relació dels firmants, més prompte, home, estic poc en la línia del company d'oposició, el senyor Martín Díaz Pavón, que això sembla la reunió del sindicat del crimen en la pel·lícula El Padrino, quan es reuneixen amb Batista en Miami, en Cuba, en La Habana, i es decideixen repartir-se els negocis. De totes maneres, és cert que és una miqueta cridaner el fet que siguin tots bancs, que no hi hagi... siguin tots bancs i després els ministres, evidentment algú havia de presidir això, perquè si no hauria sigut verdaderament el sindicat del crimen. Sí que hauria sigut tal qual. No hi ha ni sindicats, ni partits, ni altres organitzacions de la societat civil que alguna cosa tindran a veure en això. En última instància, això és el que és un llavo de cara al govern, un intent de llavo de cara al govern per llevar la mala consciència per no haver votat favorablement la dació en pagament, quan hi ha una pressió espectacular, un moviment social, pendent de què? Les coses canvien. Això és un passet, però més pronto un llavo de cara en aquesta línia. Es un conveni per a la creació d'un Fondo Social de Vivendas. Jo diria que és un conveni per a la promoció de la creació d'un Fondo Social de Vivendas. Realment la creació seria un pas una miqueta més avançat. Nosaltres anem a votar favorablement, perquè millor això que res, però s'ha de dir que això és clarament un llavo de cara per a intentar llevar la mala consciència.